Vinga, cap dintre. Cap dintre. A dintre. Ja. Un nuevo modelo de bikini, señores y señoras. Ana, porta els teus sostenidors. Ah, és dolça. Ningú mira. És que ni ens han mirat. Són molt discrets. Quina sort, que no ens mira ningú. Espera, que vine cap aquí, Josefina, vine, que sortirem tots dos. Que s'està de conya aquí dintre. S'està de conya. Veus aquesta tia mateix que porta? Els tens, no? No sé per què m'estan mirant, m'és igual. M'és igual, se me'n fot. Com es banyen allà també. A on? Congratulations! Thank you. Què li has dit? Torna-hi. Ahí està. Ara! A los del castillo passen. Hòstia, veiem, ara l'estructura. Jo no arribo, mira. Això és per gent alta, veieu? Jo no hi arribo. Sí, sí que hi arriba. Es troba al Camp Nou. Al Camp Nou? Sí. Al Camp Nou sí, no? Ara? Això no caurà al cap? No. I ara què? Allà, vine. Jo no puc. Deixa això, Carla. Si la Mirilla no hi arribo, la Mirilla... Aguanta-ho així. La Mirilla de l'apartament Aguanta-ho així, no hi arribo. Això és perquè ets guaperes aquí dalt, que me deixen 2 metres. Ara s'ha de així. Cap allà. Bon dia. I allà tenim el cotxe. Vale. És maco, Sí. Portes tu? Sí, deixa'm veure si el puc engegar. Vinga. Ahir no vaig poder. Marxa enrere, Sí. I has de fer la maniobra aquí.
quan fas la maniobra? Passes tu cap aquí? Cap allà, allà. Però passat el gris, no? Sí, passat el gris, passat el gris. Més, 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 més. Sí. Més. Més, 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 més. Laia, mira quin cotxe més xulo, nena. Per Barna seria el cotxe. Allà la vieta. A l'esquerra. A sobre la cera. Pastatai išsiskiria daugybė įvairių funkcijų. Nuo galimybės taupyti didžiausio įmanomo komforto iki apsaugos. Vienas didžiausių išmaniųjų namų privalumų – sistemos suprogramuojamos individualiai pagal šeimininkų poreikius. Pasak automatizuotų namų valdymo sistemų mokymo bei techninės priežiūros centro Jung Vilnius direktorius Raimondas Kurdenio, Lietuvoje itin įmantrių klientų įgeidžių yra nedaug. Daugiau ekstravaganciškų išmaniųjų pastatų savininkų pasitaiko užsienio šalyse. Lietuvoje ar paplitusios išmaniųjų namų valdymo sistemos? Què, anem bé, Josefina? Mana? Anem bé? Sí. És pel·lícula. No me'n recordo els exercicis del dia. Ai. Quin programa de televisió vols? Faig aquella foto. Hòstia, has vist? Quin contrast, Amb tanta natura i aquestes teles plenes de merda aquí. Perquè per sota està obert, Ja, a poc a poc. És un laberint, això. Un laberint. Sí. És que Mira quin bosc més bonic que surt aquí. Que xulo!
Anar bé recte, cap a dalt. Да, говорил, что я не хочу, папа. Я поэтому говорю. Что я за руки? Я растянула там. Давай. Sí, sí, vigila, pues. Ну за руку давай. Папа, так будем Я бы на пальцах. mis on vanal mehel siis. Enne surma, kui saab õnnistusta veider eluviis. Kuigi maalitud on kolle, annab sooja tuli ja tean mu elutööd nüüd jätkab poeg mu järeltulija. Tean mu elutööd nüüd jätkab poeg mu järeltulija. Sina jõuad kaugemale, kuni kord ka ise oled mul. Üks on tõde, mingi vale, ei saa kustutada igavese tõsielu tuld. Olen vana mees ja sellepärast lihtne on mu jutt. Peagi lõpetamas olen oma elurännakut. Ära pahanda, kui laul on liiga lihtne õpetlik. Kuula ära, sest me elu selles ilmas pole pikk. Kuula ära, sest me elu selles ilmas pole pikk. Sina jõuad kaugemale, kuni kord ka ise oled muld. Üks on tõde, mingi vale, ei saa kustutada igavese tõsielu tuld. Meie eitus, meie jaatus liugleb tuules nagu leht. See, mis saadab, ongi saatus ikka õiglane ja eht. Oma hinge ei või müüa, kuri ilm las uduta. Ainult seda omaks hüüa, mis su hinge puudutab. Ainult seda omaks hüüa, mis su hinge puudutab. Sina jõuad kaugemale, kuni kord ka ise oled muld. Üks on tõde, mingi vale, ei saa kustutada igavese tõsielu tuld. Ei saa kustutada igavese tõsielu tuld. Qual? Aquella és més bona. Pues a mi m'agrada més aquesta, Josefina. Vale, pues no. Ok. Ok, vale. Aquesta pruna. Aquesta pruna també. Sí. Està calent del sol. No la posem a la nevera, tu. Josefina. Vale? La posem a la nevera, ja està, tu. No l'havia vist aquella. Pagues? Sí, espera.
3 amb 8. 3 amb 8.